Té 20 anys, és japonès i Olot ja està vivint la seva primera experiència a l'estranger. És Tatsuro Nakajin, la nova incorporació del primer equip del club tenis taula Olot, que agafa el relleu del rus Antonev Tifeikin per aquesta darrera part de la temporada. Nakajin va ser presentat aquest cap de setmana a les instal·lacions del club. La lliga aquest any és molt i molt dura i vam haver de fer un reforç ara el mes de gener, que ens va venir a ajudar l'Antonev Finov de Rússia per fer 4 partits, i ja teníem previst aquesta incorporació d'en Tatsuro i estem molt il·lusionats. Pensem que ens aportarà aquest plus que necessitem per afrontar amb èxit aquesta segona volta. És una persona molt compromesa, tant a nivell d'entrenaments com a nivell de disciplina esportiva, i estem molt confiats i molt esperançats que ens pugui donar aquest cop de mà amb aquest tram final de la Lliga. De moment, Nakajin ja suma 3 victòries i una derrota en individuals, i una victòria i una derrota en dobles en els dos enfrontaments que ja ha disputat amb l'equip aquest cap de setmana contra el Sabadell i contra el Borges. Bueno, com et dic, la lliga és justa i està molt ajustat tot. Tothom s'ha reforçat molt amb aquesta segona volta. Nosaltres hem portat amb aquest jugador, que en principi sabem que el nivell és bo, però, com et dic, els partits són molt difícils i espero que ens ajudi a salvar la categoria, que al final és el que volem. Aquesta està sent una temporada de molts canvis al primer equip del club tenis taula Olot i suposa la tercera incorporació d'un jugador internacional. Uns canvis que van començar amb la baixa del jugador de Bahrein, Elias Ahmed, després que marxés a mitja temporada.